Jo estic encantada, No, desgracia, nosotros no. Dos veces, pero la tercera mala vencida. Te has puesto muy guapa, Home, voy elegante para ir al mercado, Home, no lo ves tú. ¿Cómo está el pescado hoy? Qualsevol cosa aquí, No, ¿Cómo está el pescado hoy? Està bé o no? Está muy bien. I què agafarem avui? Què agafarem? Home, rap i lluç, això no fa. Home, doncs vinc a dinar a casa teva, potser no? Vine, Em que t'anirà molt convides? Escolta'm, què ho faràs, al forn o a la cassola, això? Depèn. A la cassola, segurament. Bueno, la cassoleta. I tu què faràs avui? Pues mira, rapen. També rap, escolta'm. Potser que vagi a dinar a casa teva i a sopar a casa teva. No, lo faré per dinar jo ara. Ah, per dinar? Doncs per dinar a casa seva, per perquè sopar. no, Bueno, doncs vinc a buscar el tàper, ja m'ho feu, Que diuen. Bueno, escolta, em fa molt goig això, he dit, fa molt goig. Ara vinc a darrere que tinc ganes de veure com es veu des de dintre cap en fora. Ai, per aquí salto, no, això s'obre, nens, això s'obre. Ui, que m'embrutaré! No passa res, nens, no passa res, he dit, tenia ganes de veure la visió des d'aquí, Això si et portes malament... Una gambeta.